Vela.cat. Vela per a tothom. Aquest és el lema del Club Nàutic L'Escala, on avui comença el tercer Open L'Escala Accessible, un campionat de vela per persones amb discapacitats. Hola, Xavi. Quines classes tenim en aquest campionat? Tenim tres classes, la classe paralímpica 2.4, la classe Access 303 i la classe Raquero. Aquest campionat es troba dins del vostre projecte de vela per a tothom. Quina missió, quin objectiu té aquest projecte? Facilitar l'accés al mar a totes les persones en situació de discapacitat. I ara mateix aquí en aquest campionat quants regatistes hi tenim? Tenim 30 regatistes de diferents discapacitats i aquest és una miqueta el gran objectiu d'aquesta regata. Quines discapacitats hi ha? Físiques, psíquiques i sensorials, que serien persones en situació física, cecs i paràlisi cerebral. I d'on venen aquests regatistes? Aquí de Catalunya, venen sobretot de les Illes Balears, València i de Madrid, amb la Fundació també. Carme, tu amb què navegues? Amb Raquero. Quan fa que navegues? Ja vaig començar el 92, però he tingut algunes temporades que ho he tingut que deixar per unes coses o altres i ara ja fa potser 7 o 8 anys que ho faig seguint. I per tu com és l'experiència de navegar? Perquè sent cega total, com és això de navegar al mar? A veure, el navegar, primer que és la manca de soroll perquè navegues a vela, no? I ets tu, el barco, el mar i el vent, no? I és una experiència molt sensitiva, no? Precisament és el que a nosaltres ens fa com sentir més. Clar. La qüestió de les sensacions, no? Heu d'anar acompanyats, suposo, d'un guia? Sí, hem d'anar acompanyats d'un guia, encara que s'està intentant desenvolupar un sistema de boies sonores en aquest moment perquè puguem navegar. El tercer Open L'Escala Accessible va ser també campionat d'Espanya per la classe 2.4 MR i Copa Catalunya per les modalitats Access 303 i Raquero. Rafa Andàries es va proclamar campió d'Espanya de la classe 2.4 MR, seguit de Paco Llobet, els dos del Club Nàutic d'Arenys de Mar. Miqui Gómez, del Club Nàutic L'Escala, va ocupar el tercer lloc del podi. Pel que fa als Access 303, Sergio Joan Roig, del Club de Vela Port d'Andratx, va ser el primer classificat, seguit d'Agustín González i d'Aitor Martínez. En la modalitat Raquero, la tripulació campiona va ser la liderada per Quim Pellegrín, seguit de l'equip de Nil Albert i el de Marc Martínez. Com ha anat la regata? Bueno, ha anat bé, no tot el bé que jo m'hagués agradat, però bueno, he fet alguna cagadeta. Com és això, no tot el bé? Què vol dir? Què ha passat? Bueno, hi havia poquet vent i bueno, no estic en la millor situació amb poquet vent. I quantes proves heu fet? Hem fet 2, hi havia previst fer 3, el vent no ha permès fer la tercera, ha començat a baixar, i l'última inclús ens han hagut de retallar el recorregut a 2 voltes perquè ja la cosa no donava per fer inclús una altra volta. Bueno, però demà recuperem. Home, demà les forces a tope i intentar recuperar el que havíem pogut fer avui però no hem aconseguit. Com t'ha anat la regata? Bé, he quedat primer a la primera carrera i després ja a la segona se m'ha romput el timó. Ostres, llavors què has fet? Sense timó? Pues demanar auxili, l'únic que podia fer. I tot i així demà tens possibilitats de recuperar? Sí, avui arreglarem el timó i demà si se pot arreglar. Què t'agrada a tu de l'Access 303? O de la vela, en general? Pues que va molt ràpid. Vas ràpid i... Bueno, i... Les emocions fortes, no? Sí, que pareix que estàs a punt d'escorar i no podés. Aguantes allà, vas allà en línia. Va molt bé. Vela.cat